La Junta Directiva del Futbol Club Barcelona ha nomenat el santapeuenc Jesús Pont com a nou membre de la seva junta del club. Pont formarà part d'una comissió social de representació del club i serà l'home de confiança de l'àrea social, presidida per Antonio Escudero. Després de més de 15 anys en l'estructura de la Federació Catalana de Futbol com a subdelegat comarcal i directiu, el garrotxí deixa ara el seu càrrec per adquirir aquesta responsabilitat. Jesús Pont és una persona vinculada des de sempre al món del futbol. Va ser president del Santa Pau, membre de la Junta Directiva de la Unió Esportiva Olot i també del Consell d'Administració del Girona Futbol Club, entre altres.